Avui us parlaré del Peer Assessment, o el que es coneix també com a avaluació entre iguals, que és una pràctica que vinc fent en una assignatura meva des de fa ja 5 o 6 anys i que crec que porta, diguéssim, molts beneficis en el que és el procés aquest sempre complicat d'avaluar els nostres estudiants. No? El Peer Assessment consisteix en que els estudiants s'avaluïn entre ells. Per tant, diguéssim, és una pràctica que permet que els estudiants, mentre s'avaluen entre ells, no només, diguéssim, t'estalviïn feina, que és un tema també interessant, especialment si tens grups voluminosos, no? En el meu cas és de més d'un centenar d'estudiants, sinó que també els estudiants aprenen quan estan corregint treballs dels seus companys. Per tant, diguéssim, és una pràctica que, a més d'innovadora, reforça el que és aquest procés d'aprenentatge dins de la meva assignatura. En aquesta pràctica la faig habitualment en el que és l'aula global nostra, utilitzant l'eina que l'aula global ens proporciona, per tant ja ve per defecte, es diu taller, i t'ajuda molt a organitzar tot el que és aquest sarau, aquest petit sarau del Peer Assessment. Per exemple, primer de tot el que permet és recollir els treballs que fan els estudiants en una primera etapa. Un cop tens tots els treballs, decideixes com els redistribueixes entre els estudiants, allà on pots parametritzar si vols que els mateixos estudiants es puguin corregir el seu o no. Quants treballs ha de corregir cadascun d'aquests estudiants. I el que és important és la temporització, quants dies tenen per dur a terme aquesta correcció. La mateixa eina també et permet, de fet et fixa, que defineixis la rúbrica. La rúbrica és el document que t'indica les guies de com els estudiants han de corregir els treballs dels seus companys, de manera que la correcció sigui el més homogènia possible. I al final, diguéssim, el Moodle, a part de recollir les notes que han posat els estudiants als seus companys, també assigna a cada estudiant una nota com a avaluador que et permet, diguéssim, si és un treball fet en grup, per exemple, tenir una diferenciació individual. És, per tant, diguéssim, un procés bastant laboriós, però que el Moodle realment el fa simple i el fa molt assequible. Com us comentava, jo ho he aplicat durant 5 o 6 anys, n'estic molt content, ho segueixo fent, i m'ajuda, diguéssim, a modelar una part de l'assignatura, que és el treball final, que és una part que pesa bastant dins del que és la nota de tota l'assignatura. Aquesta és, per tant, diguéssim, l'eina de Peer Assessment, i una cosa molt important. No us penseu que els estudiants s'avaluen alt entre ells, al contrari, tendeixen a castigar-se bastant, la qual, diguéssim, de vegades has d'entrar en tu també, diguéssim, a fer algun factor de correcció que el mateix Moodle t'avisa, quan tens, diguéssim, alguna nota que es desvia molt de la mitjana de notes que la resta d'estudiants hi apliquen. Per tant, jo crec que dit això, l'únic que us puc fer és convidar-vos a que ho proveu, que ho apliqueu a les vostres assignatures i, per descomptat, em teniu a la vostra disposició per poder-vos ajudar si feu el pas.